El fins ara jugador del Baxi Manresa, Juan Pibaulet, jugarà la propera temporada al Thunder Palència. L'internacional argentí ha jugat les 5 últimes temporades al Baxi Manresa, menys un breu període de temps que va jugar amb l'AEK grec. El nou jugador morat feia una mitjana a la Lliga CB la temporada passada de 6 punts, 3,6 rebots i 7 de valoració en uns 15 minuts de joc per partit. Amb el Manresa, el jugador argentí va jugar la Basketball Champions League, el play-off de l'ACB i l'última Copa del Rei. Thunder Palència busca tornar primera després de baixar aquesta temporada a la primera Federació Espanyola de Bàsquet i Baulet serà, doncs, una peça clau en la seva nova plantilla.